Comença a Josa FM el programa del món del motor, la Fórmula 1, MotoGP i tota l'actualitat del motor en Motor a Punt. Presenta i dirigís Iñaki Martínez. Hola, què tal? Benvinguts a Motor a Punt, el programa d'informació del món del motor de 2 i 4 rodes de Josa FM i la xarxa d'emissores municipals valencianes. Edició 413, la d'aquesta setmana, en el que anem ja a anar tornant un poc a la normalitat dels programes que fem durant l'any. En aquestes competicions de 2 i 4 rodes que seguim cada temporada i que, en fi, doncs, repassarem uns quants resultats que han tingut aquest hivern, algunes competicions d'aquestes que ja han començat, com ja són el Mundial de Superbikes que va començar el passat cap de setmana a Austràlia, també les primeres rondes de la Fórmula E d'aquest any, que recordem ja va començar el passat mes de desembre la temporada, i també els primers dos ral·lis de la temporada que repassarem amb Fran Lucas. A més, també amb José Ramon Solà doncs, repassarem el que és el Trial Indoor, tindrem també notícies de la Fórmula 1 i el MotoGP, la prèvia amb Vicent Gila, que es contarà com són cada pilot, a més dels horaris i metodologia i les notícies més destacades en una prèvia completa d'aquest Gran Premi de Tailàndia que estrenarà la temporada del Mundial de Motociclisme. Es parla un servidor Iñaki Martínez, com cada setmana recordeu que es podeu escoltar a través de Josa FM, també a la xarxa d'emissores municipals valencians que connecten aquest programa i, com no, també al nostre podcast en iVoox, que recordeu que es podeu escoltar a qualsevol dia, bueno, també Spotify, Google Music, en fi, YouTube també estem disponibles i a qualsevol de les plataformes poden escoltar-nos a qualsevol hora del dia en esta edició. Així que anem ja a començar esta edició de Motor a Punt 413, que és l'última d'este mes de febrer. Doncs anem ja a començar i ho anem a fer amb en este cas en Superbikes, que ja va començar la temporada la setmana passada, passat cap de setmana, el circuit de Phillip Island a Austràlia. Era la primera prova d'este campionat 2025 de Superbikes, on en la primera carrera la victòria va ser per al pilot Nicolo Bulega, segon Topa Ratchazoglu, i la tercera posició per Álvaro Bautista. Destacar i dir que la 11a posició per a Xavier Viergue va acabar dins de la zona de punts i no va poder finalitzar esta carrera, que en este cas Tito Rabat. Pel que fa a la segona, en este cas la Superpole Race, dir que Nicolo Bulega torna a aconseguir la victòria, segon va ser Andrea Iannone i tercer Danilo Petrucci. Per a buscar a Xavier Viergue, 11a posició, i després Bautista va acabar 19è, i un Tito Rabat que va acabar en la 16a posició. O sigui, els tres van quedar fora dels punts. Pel que fa ja a la carrera de segona, última del cap de setmana, la victòria va ser per a Nicolo Bulega, segon Álvaro Bautista i tercer Andrea Iannone. En la posició número 11 dins dels punts, Xavier Viergue no va poder estar en els punts. 17a posició per a Tito Rabat. Amb aquestes tres carreres disputades el campionat està lidera per Nicolo Bulega, 62 punts, 36 Álvaro Bautista, i en la 35è hi ha Andrea Iannone. Destacar a Xavier Viergue, 11a posició amb 10 punts, i de moment Tito Rabat no té cap punt.
Ducati 62 punts és el que lidera, segon BMW 22 i tercera Yamaha també amb 22. Anem ara a Supersport, que també començava este cap de setmana. Recordem que Supersport des de la temporada passada va amb totes les carreres que dispute Superbikes i que el campionat, doncs, en la primera carrera la victòria va ser per a Stefano Mansi, segon Todd Woods Amos i tercer Marcel Rotter. Jaume Masia havia quedat tercer, però va ser penalitat i acaba finalment en la sexta posició. Decima posició per a Jeremy Alcoba i després dir que en la segona carrera la victòria va ser per Todd Woods Amos, segona posició per a Stefano Mansi i tercer Bob Besneider, cinquena posició per a Jeremy Alcoba i en la posició no va finalitzar la carrera, va ser fora dels punts Jaume Macià. El campionat està de la següent manera: Todd Woods Amos 45 punts, el que lidera, segon Stefano Mansi també amb 45 i tercer Bob Besneider amb 29, cinquè Jeremy Alcoba amb 17 punts, decima posició per a Jaume Macià amb 10 punts, i ja pel que fa als constructors, de moment 45 punts, segon Yamaha 45 i tercera posició per a BMW Agusta amb 29. La propera prova d'este campionat del Mundial de Superbikes serà el 28 al 30 de març en el circuit portuguès de Algarve, en Portimau. Anem ara a passar a parlar d'eixe Mundial de ral·lis que ja teníem els primers ral·lis de la temporada, com és eixe ral·li de Monte Carlo, on la victòria va ser per a en este ral·li de de Sebastián Ogier, segon Free Evans i tercer Adrien Formó. En la ral·li de Suècia també s'ha disputat i la victòria d'este ral·li va ser per a Free Evans, segon Takamoto Katsuta i tercer Thierry Neuville. Després d'aquestes dues proves, el Mundial de Ral·lis està amb Free Evans liderant amb 61 punts, segon Sebastián Ogier amb 33 i la tercera posició per a Kalle Rovanperä amb 31. Dir que el Toyota Gazoo Racing és el que lidera amb 120 punts, segon és Hyundai amb 72 i M Sport Ford té en la tercera posició amb 25 punts. El proper rally serà ja en Kènia en el mes de març, concretament les cites 20 i 23 de març. Així que bé, doncs esto és el que tenim, però ja anirem contant al resta d'estos programes alguns de resultats i alguns d'altres calendaris perquè tenim esta temporada que ja sí, en algunes competicions insistís que ja ha començat i en altres, doncs, en unes poques setmanes ja està este inici de campionat. I després de repassar aquests resultats del que teníem aquest hivern, és moment per engegar una d'aquestes proves, com és, en este cas, este campionat, en este cas, el Mundial de Ral·lis, que ja porta dos proves disputades i un any més, doncs anem a analitzar com cada ral·li que es disputa d'este Mundial. A Fran Lucas, aquí tenim a tapar de l'aparell telefònic y aquí pasemos a saludar. Hola, Fran. Hola, ¿qué tal? Muy buenas. Bueno, ahora ya ha empezado este Mundial de Rallys, ya llevamos dos pruebas. La verdad es que Ogier llevó ese primer Rally Monte Carlo, parece que un clásico, ¿no? Que Ogier siempre empiece bien la temporada, sobre todo cuando es Monte Carlo y bueno, es un rally que ya sabemos que es la proximidad que le da a él. Y después... Es que lo ganó. Sí, efectivamente. Y después luego hemos tenido un Free Evans que después de ese segundo en Monte Carlo, pues en Suecia fue el que dominó y que se llevó la victoria y amplió una buena diferencia ya en esta general. Así es, un Elfyn Evans que ha dominado durante el fin de semana el rally de Suecia
No lo ha tenido fácil porque no ha sido un dominio de, como hemos visto algunas veces, de que llegas a la jornada o termina la jornada del viernes o el sábado del bucle de la mañana y terminas ya con 30 segundos o 20 segundos de diferencia, que ya es un poquito ya una diferencia bastante holgada, sino aquí ha sido un rally de Suecia que yo recuerdo así, uno de los más disputados de los últimos años. Hemos tenido varios cambios de líderes, empezando con el Finevas, que era con el que comenzaba la jornada del jueves con ese primer y único tramo de ese día, ya liderando. Luego en la jornada del sábado también estaba ahí Takamoto Katsuta, que también ha sido una gran sorpresa el gran ritmo que ha tenido el piloto japonés este fin de semana. Y luego también hemos tenido a Tanak con el Hyundai, también ha estado también en el liderato un par de veces. Adrián Formó también ha estado en la pelea. Una lástima que se cayera de esta pelea por la victoria debido a un problema que tuvo en la jornada del sábado por la mañana, en el último tramo de la mañana, que bueno, pues un error prácticamente un poco imperdonable, ¿no? Porque no se ató bien el casco al salir a tramo, algo por supuesto que está muy específico en la normativa y obviamente como todos sabemos. Y bueno, pues se tuvo que detener, nada, a los pocos metros de salir, se tuvo que detener el auto, abrocharse bien el casco, quitarse los guantes primero, abrocharse bien el casco, volverse a poner de nuevo los guantes, y eso le hizo perder unos 20 segundos. Una desconcentración total para el piloto francés, que luego sí que comenzó la jornada del sábado por la tarde. Empezó bien con Scratch, yendo como alma que lleva el diablo, pero en el penúltimo tramo del sábado pues ya tuvo un problema, un percance, y es que se quedó empanzado en un snowbank, que no sé decir el mismo en español, un talud de nieve, Sí. banco de nieve sería la traducción correcta. Y bueno, pues ahí tuvo que dejar su Hyundai 20N Rally 1 abandonado y tener que tomar esa vía del abandono en la jornada del sábado. Por eso digo de que ha sido un Rally de Suecia, pese a ello, bueno para Adrián Formó, pero lástima que por este problema, doble problema, pues no ha podido estar ahí disputando este rally por la victoria, ¿no? Aún así me ha dejado muy buenas sensaciones el piloto francés, y bueno, pues la lucha ya quedaba entre Tanak, Katsuta, Evans, y luego también se le sumaba también la jornada del sábado por la tarde un Thierry Neuville, el vigente campeón del mundo, por lo cual, por eso digo que ha sido, que yo recuerde, así a bote pronto, ha sido uno de los reyes de Suecia más disputados. Sí, la verdad es que ha sido uno muy disputado, un rally que se ha disputado bajo tramos de nieve. Es como esta edición, este rally de Suecia es el único rally que es completamente todo de nieve. Es verdad que Montecarlo tiene varias partes de nieve y hielo en ese asfalto, si es que en los Alpes franceses ha estado con esas temperaturas muy bajas, que siempre es en esto, y sobre todo pues evidentemente hemos tenido esos dos primeros rallies que, bueno, en un poco así balance general, la verdad es que, bueno, yo por volver un momento primero antes a Montecarlo, he de decir que se ha visto una noche en el monte, ese primer día de competición, un poco, yo creo que diferente a lo mejor, porque los tramos igual han cambiado un poco, pero es verdad que la esencia, ¿no?, de lo que se vio en esa noche del monte, como también se conoce muy poco, aunque este año no estaba esa noche del Turini, ¿no? Al final consigue siendo adeptos, ¿no?, a aquel rally, y sobre todo yo creo que no lo hemos comentado nunca, pero creo que ahora es un momento un poco así para comentarlo, que creo que es una competición de rallies, el mejor, yo creo que el mejor momento del año, ¿no?, de la temporada, con esa noche de los montes. Así es, todos los campeonatos, como bien sabemos, tienen su carrera particular, ¿no? Su joya de la corona, ¿no? Por ejemplo, en IndyCar es la Indy 500, la NASCAR es la Daytona 500, que también se ha disputado recientemente. En Fórmula 1 tenemos el Gran Premio de Mónaco. Como digo, todos los campeonatos un poco son la joya de la corona, ¿no? Y aquí, pues por supuesto, esta joya para el Mundial de Rallys es el Rally de Montecarlo, ¿no? Es el evento más especial que tiene
el Mundial de Rallys durante la temporada. Y como tú bien has dicho, aunque este año no hemos tenido esa noche del Turiní, que el año pasado fue espectacular, el envío de redes sociales y todo, creo que este año también ha sido una buena noche del monte, siempre con esa luz roja, esas bengalas que siempre están ahí los aficionados. Y bueno, pues la verdad que fue un rally de Monte Carlo también bonito. Yo siempre digo un poco por quejarme un poquito así de algo, siempre me falta esa nieve, ¿no? Un Monte Carlo puramente de nieve, pero bueno, hemos tenido también esas condiciones que siempre son un poquito tricky, ¿no? Como dicen los ingleses, un poquito difíciles, complicadas, porque es asfalto, pero es asfalto con hielo, con ese verglass, ese hielo negro, que bueno, siempre dificulta que a lo mejor empiezas con el asfalto en seco y mientras que vas ascendiendo, pues vas teniendo que se van creando esos hielos en la carretera, que algún que otro susto dio en este rally de Monte Carlo. Efectivamente, y bueno, de lo que también quería comentar es que, bueno, un Martínez que ha estado sexto en este Rally Suecia. Nadie informó que de momento en esa tercera posición. Ya comentaba lo de Katsuta. Bueno, al final ha empezado bien en este caso de Freebird. Yo creo que al final también el que no ha empezado muy bien así, aunque es verdad que en Suecia tuvo un podio, es Thierry Neuville. Y bueno, vamos a ver hasta dónde también puede llegar esta temporada también un Kalle Rovanperä, que también no está en el podio, pero está en esos tres primeros de la general. Ya decimos, esto acaba de empezar y sobre todo ya cambiamos de condiciones de continente y creo que hasta evidentemente de climatología, porque si hemos tenido ahora los rallies más fríos del año con ese rally de Monte Carlo y ese rally de Suecia, ahora ya la siguiente prueba para el 20-23 de marzo es el rally Safari Kenya, que es el rally más duro y más exigente que puede haber en el campeonato. Así es, ya la próxima cita del Mundial de Rally será algo un poquito más de un mes. Será ya el Rally Safari de Kenia, uno de mis favoritos del calendario. Tengo algunos varios favoritos en el calendario, pero este es uno de ellos, este rally, que la verdad que este rally, recordemos que regresó con el tema de la pandemia y todo eso. La verdad que creo que ha sido un gran acierto, ¿no? Como bien decías, ¿no? Repasando la general con el Finn Evans, ese liderato que mantiene, comento así rápidamente. Recordemos que este año, lo hemos hablado en programas anteriores al año pasado, este año no tenemos el tema de la potencia híbrida este año en los Rally 1. Algo que le costaba mucho acostumbrarse al piloto galés. Hemos visto que desde entonces el Finn Evans, tanto en el monte lo hizo muy bien, y ahora aquí en Suecia con esa victoria. Ojo que con el Finn Evans este año sin la potencia híbrida puede dar la campanada este año el piloto galés. Eso sí, no lo va a tener fácil, va a tener contendientes como Tanak, Neuville, Kalle Rovanperä. Quizás podemos poner ahora mismo un poquito con estos dos rallies que tenemos ya en el saco, quizás a lo mejor a un Takamoto Katsuta. Veremos si puede llegar esa victoria o no de Takamoto Katsuta este año. Y así también para comentar brevemente, bueno, pues el equipo M-Sport 4, que este año ya sabemos que lidera con ese punto de lanza como Gregoire Munster. Pues bueno, pues de nuevo un rally más para el piloto luxemburgués, que este fin de semana quizás no se ha encontrado demasiado cómodo con el Ford Puma. Le ha sido superado en varios tramos por su compañero de equipo Josh McErlin. También Martin Sex ha tenido esa disputa entre McErlin y él, y siempre han estado un puntito más por encima que el piloto luxemburgués, aunque ya sabemos que Munster pues viene apoyado por Jordan Serderidis, que es el piloto Gentleman Driver, que pone el maletín encima de la mesa para poder correr en algunos rallies específicos, como este, por ejemplo, de Suecia, y es el apoyo, por lo cual también pone ese dinero en la mesa al equipo M-Sport para que pueda correr toda la temporada Gregoire Munster, algo que al equipo M-Sport pues sabemos que le viene muy bien, ese dinerito ahí encima de la mesa. Y bueno, pues veremos a ver si quizás Munster este año pues empieza un poquito ya a despertar, que ya es la hora, porque ya el año pasado disputó varias pruebas y de tal, y ya creo que este año tiene que empezar un poquito ya a hacerse notar. Así es, efectivamente. Pues Fran, nos escuchamos pronto y que pases buen fin de semana de motor, y bueno, ya veremos qué tal es ese rally de Kenia 20
y 23 de marzo. Así es, pues nada, muchísimas gracias. Igualmente que a ti y a todos nuestros oyentes que disfruten de este fin de semana de motor y nada, pues nos volveremos a escuchar para analizar ese Rally Safari de Kenia. I ara és torn per parlar d'eixe trial indoor. Es va disputar eixa 48 edició a principis del mes de febrer, concretament aquest primer cap de setmana al Palau Sant Jordi, i servidor i qui està a l'altra part de la connexió, José Ramon Solà, estiguérem presents, així que passem ara a saludar a José Ramon Solà. Hola, José Ramon. Hola, Iñaki. Bueno, primer de tot bé? Tot l'hivern bé? Pues la veritat és que sí, vull dir, esperant que ja comencin les proves del Mundial i, bueno, el que dius tu, vam gaudir d'un indoor en el Palau, que jo crec que és la catedral de l'indoor de trial, i la veritat és que vam disfrutar molt, Iñaki, i bueno, aviam tu què penses? Sí, la veritat és que jo vaig veure una prova en la que es va viure, jo per la primera vegada que estigui allí, que per cert gràcies a un amic com Pere Flores, a qui manem una salutació, la veritat és que vam gaudir d'un trial indoor, no?, en el que és veure un espectacle, no?, d'una part d'una modalitat de motociclisme que cada vegada té més adeptes i que en este cas la delegació en llicència espanyola doncs va ser la que va dominar i va ser molt emotiu, sobretot el comiat d'un dels pilots estrella, no?, anem a dir, amb diversos títols mundials. Si no recorde mal, són 4 títols els que ha consolidat i ha aconseguit Adam Raga. Pues la veritat és que sí, Iñaki, és el que tu dius, no? Vull dir, vam veure els millors pilots de trial, vam veure la despedida d'Adam Raga, que jo crec que ha sigut un dels grans, no?, del trial aquí a Espanya, i, bueno, per sobre de tots està Toni Bou. Vull dir que és un espectacle, veure aquest pilot és un espectacle que està per sobre no sé, de tots els demés, però molt més per sobre. I, bueno, estan sortint pilots joves, com Busto, com Marcelli, vull dir que la veritat és que ho estan fent bé, no? I la veritat és que va ser un espectacle. Vull dir, veure el Palau ple de gent, vull dir, amb aquests pilots, vull dir, la veritat és que vam disfrutar molt, Iñaki. Sí, sobretot perquè vam veure un Palau Sant Jordi en un gran ambient i sobretot en bones sessions musicals, sobretot també perquè la veritat és que no sols va ser l'espectacle que es va viure al que és la pista, no?, sinó també el que va ser el públic que va estar a Barcelona, com bé comentaves, i sobretot també en ambient de llums i músiques que acabé de comentar, però sobretot també el gran nivell que també comentes, no?, que teníem a un Toni Bou que va aconseguir una altra vegada més. És de veres que no va tindre molts marges d'error. Després un Gabriel Marcelli que per un moment pensaven que també podia estar en eixa lluita per la victòria. Una Adam Raga que va acabar amb eixe podi, el pilot d'Uidecona que es despedia de la seva gent amb eixe podi, i sobretot hem vist també a un Jaime Busto en el que va fallar, no? No és molt acostumat a veure en errors a un Jaime Busto, que és campió d'Espanya, no?, i que doncs, va tindre eixes errades, però jo crec que l'espectacle, sobretot el van donar un Gabriel Marcelli, que va ser molt exigent, un Adam Raga que va intentar lluitar per aquesta victòria, i sobretot un Toni Bou, que va tindre, va alçar a tots els aficionats del Palau Sant Jordi en més d'una volta, i sobretot l'últim vot que va demostrar que aneu a veure una Generalitat, i efectivament va ser espectacular per a tancar una exhibició una vegada més del pilot català. Pues la veritat és que sí, bueno, lo de Busto jo crec que és molt jove, vull dir, jo crec que la pressió d'estar a Barcelona,
vull dir, amb el millor indoor que hi ha al món. Vull dir, tot això comporta molta pressió, no, Iñaki? I jo crec que el noi va estar una mica nerviós per mi. I, bueno, la veritat és que va quedar, dels 8 pilots va quedar el 7è. És una llàstima perquè la veritat és que, bueno, és una de les opcions dels joves que tenim aquí a Espanya amb el trial, però, bueno, vull dir, és normal, és molt jove i, bueno, jo suposo que amb els propers anys amb l'Indoor de Barcelona pues, s'anirà pues, com tot, no? Vull dir, jo crec que cada cop l'anirà fent millor i ja està. I el que tu dius, Iñaki, tenim que donar-li les gràcies a Pere Flores perquè se'n va portar molt bé amb nosaltres a Barcelona i gràcies a ell, vull dir, el que diem, vam disfrutar molt, vam estar al costat dels pilots, vull dir, molt, molt, molt bé, Iñaki. Sí, la veritat és que va ser espectacular, sobretot també aquest accés que van veure allí a pilots i també sobretot n'hi havia pilots molt famosos que no competeixen en trial però que ningú es va voler perdre aquesta cita a Barcelona per estar allí recolzant als pilots i sobretot per gaudir d'aquesta 48 edició d'aquest Trial Indoor de Barcelona, un dels més famosos que hi ha a tot el món, aquest Trial Indoor, i que, en fi, van poder gaudir aquest primer cap de setmana de febrer. I bé, ja este cap de setmana tenim un Racing Legends, no?, que també s'espera destacable perquè ja tornen les 2 rodes al circuit Ricardo Tormo. També veurem 4 rodes, encara que ja van tornar en la Winter Series a meitat mes. I és cert que Carlos Checa doncs, se va convertir en el convidat enguany d'eixe Racing Legends que estarà este cap de setmana dia 1 i 2 de març al circuit Ricardo Tormo. Pues sí, si no passa res, Iñaki, hi anirem, perquè ja saps tu que nosaltres amb aquests establiments, vull dir, tenim que estar, perquè és el que ens agrada, és el que vivim, i bueno, jo crec que, ja et dic, vull dir, a més, pues, amb Carlos, vull dir, jo crec que serà un cap de setmana per disfrutar la gent, vull dir, que el temps nos acompanyi, Iñaki, i ja està. Vull dir, a passar, ja et dic, un cap de setmana bé i ja està, Iñaki. I suposo que parlarem una miqueta la setmana que ve amb el programa d'això i ja està. Efectivament, i sobretot parlarem també la propera setmana d'aquest gran premi de motociclisme, a aquest gran premi de Tailàndia, que comença ja este cap de setmana i que bé, ja per últim, preguntar-te sobre això, ja teníem ganes, no?, de que començar una temporada i que sobretot anem a veure de què és capaç la Ducati de Marc Márquez, veurem si Pecco és el rival i sobretot anem a veure qui és el paper d'aquesta temporada de l'objectiu de Jorge Martín i veurem també un poc que esperen un poc de KTM amb Pedro Acosta i també de les noves projectes que tenen tant Honda o Yamaha. Jo crec que estem ante un mundial d'estos que a part de que va ser el més llarg de la història, que ara després ho contarem, té bona pinta, aquest mundial. Bueno, jo penso que bueno, Ducati, tant amb Marc com amb Pecco, jo crec que són els rivals, no? Vull dir, són els que s'emportaran. Si no passa res, s'emportaran el Mundial, Iñaki, i els altres equips ho tenen molt difícil, molt, perquè el primer que Jorge Martín està lesionat, vull dir, no està al 100%, i això, vull dir, és un handicap que tenim molt, molt gran. Vull dir, Pedro Acosta, bueno, ja veurem com estan les KTM, i després, pues, ja diem, Yamaha i Honda, Iñaki, ho tenen malament. Sí, així és. Doncs, José, moltíssimes gràcies i escoltem la propera setmana per comentar este Racing Legends, com has comentat, i sobretot este gran premi de Tailàndia de MotoGP que de seguida anem a comentar. Pues moltes gràcies a tu i fins a la propera, Iñaki. Adeu. Adeu.
Take it slow, but it's not typical. Anem ara a repassar la Fórmula E, que ja ha començat a tindre este any dos carrers. Recordem, ja va començar a Sao Paulo el 7 de desembre la temporada, i en este cas es disputaven en el mes de gener un E-Prix de Mèxic, en el que la victòria doncs, fou per a Oliver Rowland, segon Antonio Félix da Costa i tercer Pascal Wehrlein. Després, a dir, en Aràbia Saudita, en el circuit de la Corniche de Jeddah, el Prix de Jeddah es va disputar, i hi ha que dir que així, en la primera carrera que es va disputar a este circuit de la Corniche de Jeddah, la victòria va ser en aquesta primera carrera per a Massimilian Gunther, segon Oliver Rowland i tercer Taylor Barnard, mentre que en la segona carrera la victòria va ser per a Oliver Rowland, segon Taylor Barnard i tercer Jack Hughes. Un campionat en la que està liderant Oliver Rowland amb 68 punts, 51 de Taylor Barnard i tercera posició per Antonio Félix da Costa. Dir que en el campionat d'equips Nissan, 68 punts, és el que lidera, amb un o menys, amb 67 McLaren, Mercedes i tercer Porsche amb 64. Per fabricants, Nissan 120 punts és el que lidera, segon Stellantis amb 83, tercer Porsche amb 80, quart Jaguar amb 58, cinquena Mahindra amb 22 i sisena Lola Yamaha amb un punt. La propera prova de Fórmula E doncs encara tardarà un poc, encara tindrem ara un període de pràcticament més d'un mes, 12 d'abril, pràcticament des de l'última prova fins a la següent passaran pràcticament 2 mesos, ja quasi pràcticament un mes i mig quasi, per a aquest E-Prix de Miami en l'estrena del Homestead Miami Speedway. Serà aquesta propera prova, com he dit, el 12 d'abril. Ara anem a passar a parlar de Fórmula 1. En Motor a Punt parlem de Fórmula 1. Temps per a la Fórmula 1, que ja està en aquesta pretemporada en Bahrein, que la propera setmana repassarem aquests resultats de tots els tests de les tres categories, perquè també a Barcelona estan els F2 i F3, els circuits de Catalunya, i un Mundial de Fórmula 1 en el que doncs, es va presentar a Londres les presentacions de conjunt de tots els equips, i sobretot doncs, esta temporada doncs, destaquen un poc que McLaren apunta per a que sigui el favorit als dos campionats, però Ferrari i Red Bull doncs, sempre són els que van estar també lluitant, i sobretot en Ferrari, que tenen aquesta temporada a Lewis Hamilton, però bé, també està un Charles Leclerc també que pot ser competitiu. Per encima Verstappen també és un defensa aquest títol, o l'aspirant Lando Norris, que pareix que és el favorit, sobretot tal com està en este moment McLaren. Alpine té problemes i encara no ha començat també la pretemporada, i Aston Martin pareix que tenen optimisme, sobretot volem que el cotxe siga els primers tres carreras firmen, i que està preparat. Fernando Alonso diu sobre això, i Carlos Sainz, sobretot en Williams, esta temporada s'estrena, i que bé, no està tampoc en este cas en problemes, sobretot Antonelli, també Mercedes també tenen il·lusió les disputades, igual que George Russell. En fi, són al·licions que tenim ahir,
i que, en fi, la propera setmana tots comentarem com ha sigut aquests resultats, on per cert ja per al 2026 ja pareix que s'ha confirmat la carrera de Fórmula 1 de Madrid, que serà el dia 6 de setembre per aquest Gran Premi d'Espanya, però ja diguem, això encara queda un any, encara queda, bueno, més d'un any, en fi, això ja serà per al 2016 esto que hi ha a Madrid. Ara sí que anem a passar a parlar de MotoGP. En Motor a Punt parlem de MotoGP. I ara estem ja per a MotoGP. Comença este cap de setmana el Gran Premi de Tailàndia. La primera prova del campionat, que si bé comencem a repassar el que serà este calendari d'esta temporada, on el Gran Premi de Tailàndia, com he dit, serà este cap de setmana del 21 de febrer al 2 de març. Després, del 14 al 16 de març, tindrem aquest Gran Premi d'Argentina. Després, el Gran Premi de les Amèriques, 28 i 30 de març. Per al mes d'abril tindrem el Gran Premi de Qatar, al Circuit Internacional de Losail, 11 i 13 d'abril, i 25 i 27 d'abril, el Gran Premi d'Espanya, on, per cert, a part de les categories de MotoGP, Moto2 i Moto3, també tindrem la Red Bull Rookies Cup que comença la temporada. En el Gran Premi de França, 9 i 11 de maig, al circuit de Bugatti Le Mans, tindrem la Moto-E, el Red Bull Rookies Cup, per cert, una temporada de Moto-E que començarà ahir, i després el Gran Premi de Gran Bretanya serà la setena prova del campionat al circuit de Silverstone, 23 i 25 de maig. Juny començarà amb el 6 i 8 de juny aquest Gran Premi d'Aragó, on tindrem Red Bull Rookies Cup, el Gran Premi d'Itàlia, a l'Automòbil Internacional del Mugello, tindrem del 20 al 22, a part de les categories de MotoGP, Moto i Moto3, també la Red Bull Rookies Cup. Per al Gran Premi dels Països Baixos al circuit d'Assen, 27 i 29 de juny, tindrem també Moto-E. El Gran Premi d'Alemanya, el 11 i 13 de juliol, a Sachsenring tindrem la prova que, en fi, també portarà Red Bull Rookies Cup, a part de les tres categories habituals. N'hi ha que dir que les tres habituals, MotoGP, Moto i Moto3, van en totes. En el Gran Premi d'Àustria, en el Red Bull Ring, 15 i 17 d'agost, després d'aquesta parada estival, tindrem Moto Red Bull Rookies Cup, però abans el retorn del Gran Premi de la República, 18 i 20 de juliol a l'Autòdromo de Brno. Gran Premi d'Hongria, ja sí, serà 14a prova, el 22 i 24 d'agost al circuit de Balaton Park, també un retorn a Hongria i l'estrena d'un circuit on per cert tindrem Moto-E. En Àustria, diguem, Moto-E i Red Bull Rookies Cup. El Gran Premi de Catalunya, 5 i 7 de setembre, en el circuit de Barcelona-Catalunya de Montmeló, tindrem les 3 de normal i Moto-E. Gran Premi de San Marino, Misano World Circuit, Marco Simoncelli, 12 i 14 de desembre, on també tindrem de suport Moto-E, Red Bull Rookies Cup. El Gran Premi de Japó, ja comença aquesta gira estètica, 27, 26 i 28 de setembre, al Mobility Resort de Motegi. Després el Gran Premi d'Indonèsia, al circuit urbà internacional de Mandalika, 3 i 5 d'octubre, i el 17 i 19 d'octubre el Gran Premi d'Austràlia. Ja per anar finalitzant la gira estètica, arribaria el 24 i 26 d'octubre el circuit internacional de Sepang, aquest Gran Premi de Malàisia, i el 7 i 9 de novembre ja torna a Europa per a la penúltima prova d'aquest Gran Premi de Portugal a l'Internacional d'Algarve, on serà l'última prova del Mundial de Moto-E. I ja pel que fa el final a casa, Gran Premi de Comunitat Valenciana al circuit d'Autódromo, 14 i 16 de novembre. Així que ja són les cites que tenim en este Mundial de MotoGP, en el que, doncs, abans de repassar els tests, anem a conèixer quina és la graella que d'esta temporada, aquests 22 pilots, que us ho conta Vicent Xirlaquer.
Este cap de setmana comença el Mundial de MotoGP 2025. Serà el Gran Premi de Tailàndia, al circuit de Burinam, i acabarà el tercer cap de setmana de novembre a casa amb el Gran Premi de la Comunitat Valenciana al circuit Ricardo Tormo de Xest. Edició 77 de la categoria reina que durarà 9 mesos i constarà de 22 grans premis, incloent el retorn 33 anys després del Gran Premi d'Hongria, amb l'estrena del circuit Balaton Park. També tornarà 5 anys després el Gran Premi de la República Txeca al circuit de Brno i reapareixerà, després d'un any d'absència, el Gran Premi d'Argentina al circuit de Termas de Rio Hondo. Enguany tindrem 22 pilots, 9 d'ells espanyols, amb 11 equips de 5 marques diferents. Estos són els pilots i equips d'esta temporada 2025 de MotoGP. Comencem per les Aprilia. A l'Aprilia Racing, que comptarà amb l'actual campió del món, l'espanyol Jorge Martín, provinent del Prima Pramac, i amb l'italià Marco Bezzecchi, que ocupen els llocs de Maverick Viñales i d'Aleix Espargaró, que s'ha retirat i ara és pilot provador de Honda, mentre que a l'equip satèl·lit Trackhouse Racing hi continua l'espanyol Raúl Fernández i s'incorpora el japonès Ai Ogura, actual campió de Moto2, que ocupa el lloc de Miguel Oliveira. Torn de Ducati, campió per marques i per equips, amb el Ducati Lenovo, on seguirà l'italià Pecco Bagnaia, subcampió del món, i s'incorpora l'espanyol Marc Márquez, que ve del Gresini Racing en substitució d'Enea Bastianini. I precisament l'equip satèl·lit BK8 Gresini Racing tindrà 2 espanyols i continua Àlex Márquez i s'incorpora el debutant Fermín Aldeguer, vingut de Moto2 en lloc de Marc Márquez. I en l'equip Pertamina Enduro BR46 Racing hi haurà 2 italians i segueix Fabio Di Gianantonio i s'hi suma Franco Morbidelli, vingut del Prima Pramac per substituir Marco Bezzecchi. Passem a KTM, subcampiona de marques. En el Red Bull KTM Factory Racing hi seguirà el sud-africà Brad Binder amb l'espanyol Pedro Acosta, vingut del Red Bull KTM Tech 3 en substitució de Jack Miller. Pel que fa a l'equip satèl·lit Red Bull Gas Tech 3, tindran 2 nous pilots, l'espanyol Maverick Viñales, que ve de l'Aprilia Racing, i l'italià Enea Bastianini, que ve del Ducati Lenovo, substitueixen Pedro Acosta i Augusto Fernández, que ara serà pilot reserva de Yamaha. I precisament pel que fa a Yamaha, comencem amb el Monster Energy Yamaha, que seguirà comptant amb el francès Fabio Quartararo i incorpora l'espanyol Alex Rins. I en l'equip satèl·lit Prima Pramac Racing, subcampió per equips que ha deixat Ducati, tindran 2 nous pilots, el portuguès Miguel Oliveira i l'australià Jack Miller, que substitueixen Jorge Martín i Franco Morbidelli. I acabem ja amb els equips de Honda. En el Honda HRC Castrol seguiran amb l'espanyol Joan Mir i l'italià Luca Marini, mentre que a l'equip LSR Honda Castrol i de Mitsu hi segueix el francès Johan Zarco i s'incorpora un debutant vingut de Moto2, el tailandès Somkiat Chantra, al lloc del japonès Takaaki Nakagami, que ha passat a ser pilot reserva de Honda. Per tancar aquest espai dedicat a la categoria reina, els favorits al títol són l'actual campió Jorge Martín, que intentarà defensar el seu títol, Pecco Bagnaia i Marc Márquez, en un mundial que serà el més llarg de la història i que de nou s'espera apassionant. Bé, doncs gràcies Vicent, i ara doncs vull que antes de dir els resultats dels tests de MotoGP, 2 cosetes per ressaltar, és que els pilots provadors o de reserva esta temporada, per dir els que hem comentat Vicent en esta era, destacar també que en KTM estaran tant Dani Pedrosa com Pol Espargaró, i també dir que en Honda estarà Stefan Bradl, veurem si enguany podrà fer algun wildcard, i en dir que també doncs, la figura de en este cas de Lorenzo Savadori, que ja este cas reemplaçarà este cap de setmana a Jorge Martín, que pareix que veurem si recupera per Argentina el campió del món, que no podrà debutar este cap de setmana en Tailàndia, i veurem si en Argentina arriba, però tampoc no els donen els pronòstics bé. Anem ràpidament als resultats dels tests. En Malàisia, Àlex Márquez va ser més ràpid, segon Pecco Bagnaia i tercer
Fabio Quartararo, 5è Marc Márquez, 6è Pedro Acosta, 8è Joan Mir, 10a posició per Alex Rins, 11è Fermín Aldeguer i després la 16a posició per a Maverick Viñales i en la 20a Augusto Fernández. Anem amb el test de Tailàndia, el més ràpid Marc Márquez, segon Alex Márquez, tercer Marco Bezzecchi, Pedro Acosta quart, 6è Joan Mir, en la 9a posició per a Maverick Viñales, en la posició número 13 per a Raúl Fernández i després ja en la 17a per a Alex Rins i en la 18a Fermín Aldeguer. Doncs estos són els resultats dels tests, en el que, per cert, també volia destacar que la temporada passada Remy Gardner va fer una wildcard en Yamaha i que Andrea Giannone en el Pertamina Enduro de satèl·lit de Ducati. Estos dos pilots estan esta temporada, per cert, en Superbikes. I també dir que Michele Pirro, en un principi, estarà també per a substituir, perquè wildcards Ducati no té previst fer, perquè també el reglament, al tindre una categoria A, no els permeteix fer wildcards. En fi, ja repassats MotoGP, on per cert pareix que els favorits van a ser els dos de Ducati, tant Marc Márquez com Pecco Bagnaia. Té eixa pinta d'estar ahí els dos favorits. Doncs ara anem a passar a parlar de Moto2. Anem a conèixer la graella que es conta Vicent Chirlaque. Este cap de setmana comença el Mundial de Moto2 2025. Serà el Gran Premi de Tailàndia al circuit de Burinam i acabarà el tercer cap de setmana de novembre a casa amb el Gran Premi de la Comunitat Valenciana al circuit Ricardo Tormo de Xest, edició 16 de la categoria intermitja que seguirà compartint calendari amb MotoGP i Moto3. I competiran 30 pilots, 15 d'ells espanyols, amb 15 equips i 3 marques diferents, totes amb motor Triumph. Repassem els equips i pilots per esta temporada 2025 de Moto2. Comencem a Boscoscuro, subcampiona en marques amb l'equip espanyol QJ Motor Frinsa MSI, campió per equips, on estaran els valencians Sergio García i Iván Ortolà, que puja de Moto3. En l'Speed Up Racing, subcampió per equips, hi estaran l'espanyol Alonso López i l'italià Celestino Vietti. A l'equip Elfmark BDS Racing es troben el txec Philip Salak i l'anglès Jake Dixon, i l'equip nou Blue Crew Pramac Yamaha es presenta amb l'italià Tony Arbolino i l'espanyol Ethan Guevara. Passem amb els equips de Càlex, campiona per marques, i comencem amb l'OnlyFans American Racing, que tindrà l'estatunidenc Joe Roberts i l'espanyol Marcos Ramírez. Pel que fa a l'Italjet Gresini, hi estaran l'espanyol Albert Arenas i el sud-africà Darrin Binder. Torn per a l'equip Fanatic Racing, que en esta temporada comptarà amb el subcampió del món, el valencià Aron Canet, i amb el bengà Barry Baltus. Continuem amb l'equip de casa, el CF Moto Aspas Racing, que tindrà dos debutants, el valencià Daniel Holgado, subcampió de Moto3, i l'actual campió de Moto3, l'hispano-colombià David Alonso. A l'equip Red Bull KTM Ajo tenen a les seues files el turc Denis Onku i el neerlandès Colin Berger, que puja de Moto3. Passem amb l'equip Liqui Moly Husqvarna Intact GP, que tindrà enguany a l'australià Senna Aigus i l'espanyol Manuel González. Seguim a l'Idemitsu Honda Team Asia, que comptarà amb l'indonesi Marco Haji i el debutant japonès Yuki Kuni, campió de l'Asia Road Racing. I en l'Italtrans Racing comptaran amb el brasiler Diogo Moreira i l'espanyol Adrián Huertas, debutant que arriba com a campió de Supersport. En el RW Hidrofolla Racing GP comptaran esta temporada amb el neerlandès Zonta van der Kolberg i el japonès Ayumu Sasaki, i el Preicanos Racing el composen el valencià Jaume Macià i l'espanyol Daniel Muñoz, que la temporada passada ja va disputar alguna que altra carrera i ve de l'europeu de Moto2. I per últim, l'únic equip que corre amb Forward, el Clean Forward Factory, que comptarà amb els valencians Àlex Escrits i Jorge Navarro, que ja va córrer alguna carrera la temporada passada i també va competir en l'europeu de Moto2 i en Supersport. Per tancar aquest espai dedicat a la categoria intermitja de Moto2, els favorits per succeir a Ogura com a campió són Celestino Vietti, Aron Canet i Sergio García, però no podem descartar que algun altre pilot
puga donar la sorpresa. Doncs gràcies, Vicent. I ara anem als tests que es van disputar de Moto2. En el primer dia el temps més ràpids van ser per a Diogo Moreira, segon Aaron Canet i tercer Barry Baltus. Quarta posició per a Manu González, en la posició número 9 per a Adrián Huertas, després en la decima posició per a Albert Arenas, 11 per a Izan Guevara, 13 Daniel Holgado, 15 Jorge Navarro, 17 Alex Escrits, la 19 per a Marcos Ramírez, la 21 Sergio García, 23 Iván Ortola, 24 David Alonso, i després en el segon dia el més ràpid Manu González, segon Aaron Canet, tercer Barry Baltus, quart Albert Arenas, en la novena posició per a Marcos Ramírez, decima posició per a Alex Escrits, 12 David Alonso, en la 13 Daniel Holgado, en la 14 Adrián Huertas, y después en la 19 Jorge Navarro, en la 20 Izan Guevara, la 22 Iván Ortola, i ja pel que fa a la 27 Sergio García. El tercer dia més ràpid Aaron Canet, segon Barry Baltus i tercer Manu González, després en la 16 posició per a Adrián Huertas, en la posició número 11 per a Marcos Ramírez, 12 Izan Guevara, 13 Albert Arenas, 16 Jorge Navarro, en la 18 Alex Escrits, en la 19 Daniel Holgado, en la 20 David Alonso i en la 22 Iván Ortola, 26 Sergio García. Bé, ara ja anem a passar a la categoria de Moto3, una grella que ens conta Vicent Xirlaguer. Este cap de setmana comença el Mundial de Moto3 2025. Serà el Gran Premi de Tailàndia al circuit de Burinam i acabarà el tercer cap de setmana de novembre a casa amb el Gran Premi de la Comunitat Valenciana al circuit Ricardo Tormo de Xest. Edició 13 de la categoria menuda que seguirà compartint el mateix calendari amb MotoGP i Moto2 i competirà amb 26 pilots, 8 d'ells espanyols, amb 13 equips i 2 marques diferents. Repassem qui són els equips i pilots per esta temporada 2025 de Moto3. Comencem amb els de KTM, subcampiona de marques, amb el campió per equips, l'equip de casa que canvia de constructor després de ser campió amb CF Moto, que tot i això seguirà patrocinant l'equip. Es tracta del CF Moto Aspar, que tindrà de pilots l'italià Denis Foggia, que baixa de Moto2, i un debutant vingut de la Red Bull Rookies Cup i la Junior GP, l'espanyol Máximo Quiles. Continuem amb l'equip espanyol Frinsa MT Helmets MSI, subcampió per equips, que comptarà amb el japonès Ryusei Yamanaka i amb el valencià Ángel Piqueras. En quant al Liqui-Moly Dynavolt Intact GP, campió per equips l'any passat, hi estaran l'espanyol David Muñoz i l'italià Guido Pini, que debuta procedent de la Red Bull Rookies Cup i la Junior GP, de la qual és subcampió. Torn per al Red Bull KTM Tech 3, que corre amb l'australià Jacob Rulston i el debutant argentí Valentín Perrone, que ve de la Red Bull Rookies Cup i l'European Talent Cup. Pel que fa a l'altre equip espanyol, el Boe Motorsports, hi estaran 2 debutants, el sud-africà Roger Modley, vingut de la Red Bull Rookies Cup i la Junior GP, i el neozelandès Cormac Buchanan, vingut també de la Junior GP. En el Red Bull KTM Ajo tindran els pilots espanyols José Antonio Rueda i Álvaro Carpe, campió de la Red Bull Rookies Cup i la Junior GP, que ja va debutar en una carrera la temporada passada. Seguim al Level Up MTA, que comptarà amb l'italià Matteo Bertelle i l'australià Joel Kelso. I per últim, al Seiper Green Power hi estaran el suís Noah Detwiller i l'anglès Scott Ogden. En quant als equips de Honda, a l'equip Leopard Racing tindran 2 pilots espanyols, Adrián Fernández i David Almansa. A l'equip 658 Squadra Corse hi estaran els pilots italians Luca Lunetta i Stefano Nepa. I al Rivacol de Snipers Team tindran 2 pilots italians, Nicola Carraro i Ricardo Rossi. Pel que fa al Honda Team Asiat, hi estaran el japonès Taiyo Furusato i el tailandès Tachakorn Boasri. I per tancar, l'equip Fleet Safe Honda en Lab Racing comptarà amb el pilot anglès Eddie Oshii, que ve del Junior GP i ja va disputar algunes carreres la passada temporada, i amb l'espanyol Marcos Uriarte, també procedent de la Junior GP, que va disputar una carrera la temporada passada. Per tancar aquest espai de la categoria menuda, els favorits per succeir David Alonso com a campió són José Antonio Rueda, Ángel Piqueras i Taiyo Furusato, però com sempre no podem descartar que algun altre pilot puga donar la sorpresa.
Moltes gràcies, Vicent. I ara anem ràpidament amb el test. El primer dia Ángel Piqueras va ser el més ràpid, segon Máximo Quiles i tercer Álvaro Carpe, quart José Antonio Rueda, cinquè Adrián Fernández, sisè David Almansa. Després la posició número ja 10 per a David Muñoz, i després Marcus en la 22 i en la 24 Joel Esteban. Eixe va ser el primer dia en Jerez, que per cert també va ser també com en Moto2, després de Ángel Nieto. El test, segon dia David Muñoz, més ràpid, segon Ángel Piqueras, tercer José Antonio Rueda, cinquè per Adrián Fernández, en la setena posició per Álvaro Carpe, novena posició per a Máximo Quiles, 11 David Almansa, i després en la posició ja número 20 per a Marcos Uriarte, i ja en la 22 Joel Esteban, i en el tercer dia José Antonio Rueda va ser el més ràpid, segon Joel Kelso, tercer Adrián Fernández, després ja dir que la cinquena posició per Álvaro Carpe, després la vuitena David Muñoz, en la decena posició David Almansa, i en la tretzena Ángel Piqueras, mentre que Máximo Quiles va ser 14, i en la posició número 23 per Adrián Cruces, en la 25 per a Joel Esteban, que ocupa la plaça este cap de setmana de Jacob Rowston, que no estarà per aquesta misma edat, igual que Rosenthal. En Spar estarà per Máximo Quiles, que encara tampoc no té l'edat. I per cert, Òscar Gutiérrez correrà en Moto2 en substitució de Sergio, com veiem, en alguns pilots que estan de baixa per lesió i altres que encara no tenen l'edat mínima. Anem ràpidament amb els crítiques de Tailàndia, un circuit que té una longitud de 4,5, i el circuit de Burianchan, 7 curves a la dreta, 5 a l'esquerra, 26 voltes en la carrera MotoGP, 118,4 quilòmetres. Els guanyadors, el que més ha guanyat així és Marc Márquez amb 2 victòries, amb una està Pecco Bagnaia. Anem amb també dit, són, sí, correcte, així, i una també té Miguel Oliveira. Anem ara als que fan els horaris. Tinguem per al dissabte la creació de MotoGP a les 5:10 de la matinada, després ja de Moto3 a les 7:10, de Moto2 8:15, i l'esprint de MotoGP serà a les 9 del matí. Per al diumenge les carreres a les 6 del matí la de Moto3, a les 7 igual la de Moto2, i a les 9 la de Moto3. Recordeu que ho podreu veure tot a través de DAZN en la seva plataforma, i en DAZN 1 a través de Movistar Plus, Orange i Vodafone. I en quant a la meteorologia, pareix que tranquil, no, sol i núvol, amb 37 de màxima i 4 de mínima el dissabte, 38 de màxima i 26 de mínima el diumenge. La major dels sols per als nostres pilots, i la propera setmana doncs contarem com ha sigut este gran premi de Tailàndia al circuit de Burianchan, on esperem veure magnífiques carreres en este inici del campionat, on pareix que aquesta temporada, doncs, a part de ser la més llarga, que acabarà en el circuit d'autòdromo, que torna un any després en este cas tornarà, després de que passarà eixa dana, tornarà a tindre eixa última prova del campionat. I fins així aquest programa. Un plaer a tots els nostres oients que escolteu a través de Josa FM, xarxa d'emissores municipals valencianes, i a través del nostre podcast, que recordeu que es podeu escoltar a qualsevol dia. També és que segueix el nostre compte de Twitter en X, @motorapunt, i que dir-los que repassem, que és la propera setmana, on contarem el que ha sigut este gran premi de Tailàndia MotoGP. També comentarem com ha sigut les notícies de Fórmula 1 i entre altres competicions. Per setmana en Motorapunt. Ja serà, com hem dit, en aquest mes de març, que ja comença. Que passen un bocat de setmana, que disfruten del motoresport. Adeu!